Ser entregados tipo de turismo de la Comunitat Valenciana. Els mereixedors i, per tant, els guanyadors d'aquest premi són els nostres productors, els nostres faedors, artesans de tots aquests productes que ahir vam tindre ocasió de degustar, perquè tindrien que cada vegada ser més coneguts per la pluralitat, la diversitat de gustos, de sabors que fan possible. Des dels tomàquets de penjar, l'oli, la trufa, els vins, tot és aquesta pluralitat, aquesta diversitat que dona presència, dona singularitat a la nostra província i que té en la ruta del sabor un dels màxims mensatgers, un dels màxims exponents de la nostra província.